Benvinguts i benvingudes a una nova edició d'Entre Comarques, l'espai de Grup Televisió on els acostem l'actualitat de les nostres comarques, la Ribera, Horta i València. Comencem el programa d'avui i viatgem fins al Balat, on les seues festes patronals estan a punt d'esclatar. Per a parlar d'elles i tot el que s'ha preparat este any, tenim ací el seu alcalde José Antonio Roig i Josep Sala, el regidor de festes. Benvinguts. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. Les festes patronals que comencen en agost estan a punt d'esclatar, però juliol també ha sigut un mes de festes allí en Albalat. Què podeu contar-nos de les festes dels Sants de la Pedra? Sí, doncs allí en Albalat celebrem els Sants de la Pedra en juliol, que va ser la setmana passada. Vam fer la dansa dels Sants de la Pedra, que és tradicional el dia 30 de juliol, que és el dia dels Sants, dels patrons del nostre poble, i al voltant d'aquest dia hem fet activitats culturals, festives, de tot un poc, per a celebrar aquesta festivitat, que volem anar un poc posant-la en valor i anar celebrant-la, que pensem que hi ha que fer-ho. Sí, perquè comentàvem abans que fa uns anys sols es celebrava el dia principal, però que vosaltres heu volgut extendre-les un poquet més. Sí, de fet, l'altre dia també va haver una xerrada per part del cronista del poble que va explicar això, de que aquesta festa va anar un poc en decadència i se va centrar més la gent en celebrar les festes d'agost. I això volem, tornar-les a celebrar com pensem que s'ha de fer. Per què donís esta iniciativa? Sí, anem a veure-lo. Sobretot en les festes de la setmana passada dels Sants de la Pedra, el que hem volgut sobretot és una de les metes que estem nosaltres ficant-nos en el cap i és recuperar sobretot tradicions. Estos anys passats, l'únic dia que se celebrava pràcticament era el dia 30, en la dansa, com bé ha dit Josep, però nosaltres, sobretot, a través de la regidora de Patrimoni també, ha volgut recuperar una tradició, que és el que és el toc de campana manual, que l'altre dia fèrem, ja és el segon any que ho fem, i volem agrair també, sobretot, la participació dels campaners del Gemesí. L'objectiu de Núria, sobretot, és tindre una colla de campaners en Albalat. Està molt empenyada en això i enguany la novetat que farem l'altre dia va ser que al mateix moment que fem el toc de campana també projectaven sobre la façana del campanar els mateixos campaners que estaven dalt voltejant les campanes estaven projectats en la façana. I la veritat va ser un èxit perquè hi haurà moltíssima gent. Aquestes festes dels Sants de la Pedra són el preludi del gros, de les festes majors. Què podeu contar-nos també de les festes patronals? Com les definiríeu? Les festes d'agost són unes festes que la veritat és que crec que uneixen a tot el poble. Són les festes de retrobaments, de gent que viu fora també, que és d'Albalat però viu fora del poble, que torna al poble aquests dies, sopa, dina a la família, amb els amics. Penso que són unes festes que ens uneixen i sobretot que ens defineixen com el poble que hem sigut, que som i també el que volem ser en el futur. El 17 d'agost és un dels moments més esperats, el dia gran, el dia que celebra la processó del Santíssim Crist de les campanyes. Com viu el Balat de la Ribera, este dia? El Balat, anem a veure, quan ve la setmana no és una setmana, pràcticament són 10 dies de festa perquè ha agafat 2 caps de setmana, la veritat és que la gent està molt expectant, perquè sí que és de veres que el que hem aconseguit, un dels reptes que teníem quan entrarem a governar, realment és que, sobretot la joventut, no li tenia apego a les festes d'agost, era com si diguérem unes festes per als majors. Nosaltres el que volguérem sobretot era ficar en valor el tema de la participació. Prova d'això és que tinc que agrair sobretot, i no me canse mai de repetir-ho, les festes, tant les d'agost com les de Sant Roc com les de Nadal, ens cansem de repetir sempre que si no fora per tot el suport que tenim de tot el teixit associatiu que tenim darrere, seria impossible. El personal de la casa també sobretot. I enguany és que són unes festes, per a mi com a alcalde, són unes festes molt especials perquè tenim que tindre en compte que tots els pobles afectats per la Dana són les primeres festes majors que s'organitzen i penso que la gent això té molt en el cap, el que hem patit, l'altre dia va ser ja feia 9 mesos, i la gent li fa falta també agarrar i intentar oblidar que és molt complicat i pense que participant en les festes aportem aquest granet d'arena perquè la gent intenti oblidar el que hem passat. A més, este dia gran, este 17 d'agost, dèieu també que una vegada s'acaba la processó, abans la gent directament se n'anava a casa, però vosaltres heu volgut revitalitzar este dia i que siga el dia gran, tant de dia com de nit.
Sí, és que ja t'he dit, és que el problema que teníem en Albalat també és de veres que també venia marcat perquè si pràcticament al costat tenim Cullera i molta joventut pegava a fugir. El que hem aconseguit realment, pense a dia d'avui, és que gràcies sobretot a la llavor del magnífic regidor que tinc i sobretot de l'equip de govern que tinc al meu costat, que la veritat organitzar unes festes és molt complicat, però ha aconseguit fer unes festes per a tots els públics, per a tota la gent, que tota la gent siga participativa, i ara estic per dir-te que quasi té més ganes la gent jove de que vinguin les festes d'agost que potser la gent major, perquè sap que són festes que generen molt de ruïdo i la gent major moltes voltes és complicat. Josep, per al·lusions. Albalat serà un poble no molt gran, però la logística de les festes no té per què ser més fàcil, no? Com és muntar tot això? A veure, en veritat és fàcil perquè, en el sentit d'organitzar-les, perquè el veure que tot l'equip de govern estem al mateix, anem tots junts al mateix objectiu i que treballem conjuntament, perquè sí que és de veres que en les festes podem trobar actes de tot tipus i de pràcticament quasi totes les regidories que tenim. Aleshores, és fàcil en aquest sentit, perquè també som un equip, estem entre tots col·laborant per a fer això, per a fer allò, pensant què podem fer, què no podem fer o com poder millorar. Després, el tema dels treballadors i les treballadores de la casa també ens ho fiquem molt fàcil. És també un agraïment que vull fer així, perquè sense ells i elles moltes voltes no podria ser possible el portar endavant els actes que se fan. I també el que ha dit també José és el teixit associatiu que tenim darrere, perquè pràcticament en quasi totes les activitats hi ha una associació darrere que col·labora, que organitza, que participa, que ens aporta sempre, i això és molt important per a unes festes d'un poble com Albalat, que és menut i que entre tots fer pinya i fer festa i tirar avant la programació que volem. I els ciutadans no sols fan pinya quan es tracta d'actes religiosos com pugui ser la processó del Santíssim Crist de les Campanyes, sinó també totes les altres activitats lúdiques que s'organitzen. Contem un poc els sopars que teniu, el dia dels xiquets, quines activitats hi ha programades? Sí, tenim 3 sopars populars, està el sopar dels jubilats i les jubilades i els pensionistes. Després, que això se va fer des del 2023, des que entrem a governar, es va fer una cosa nova. Després tenim el sopar de les dames de Sant Roc del 2025, en aquest cas, que són les festeres de les festes d'octubre que tenim. També organitzen un sopar popular al carrer del Crist, on molta gent participa. I després tenim també el sopar de la paella, de les festes de la festa de la paella, que sí que és veritat també que és una tradició que s'ha recuperat des que hem entrat a governar i que pensem que ha de continuar perquè és un dia on molta gent participa, vosaltres pogueu també comprovar-ho l'any passat, i pense que això fa festa, fa germanor i fa poble. Sí, perquè a més és fàcil participar, perquè són sopars sobaquers que es diuen, que cada un porta el seu bocadillo i des de l'Ajuntament poseu la picaeta i la beguda, com funcionen? Sí, així, el que has dit, sí. Són sopars que porta la gent de casa, excepte el de la paella, que es fa la paella gegant, i després la pica i la beguda és patrocinat per l'Ajuntament. Això, que és molt fàcil, que el seu poseu tot en bandeja, pràcticament. Hi ha també un dia de xiquets, no? El dia de la xicalla, que és quan se fa la festa del fanalet, que és també molt tradicional, on també la colla La Llocà també participa en la cercavila, en la dolçaina i el tabal, molts xiquets i xiquetes també participen, després també tenen un xelaet, després hi ha també un espectacle sempre per a ells, de bon matí també comencen ells en inflables, aquàtics, vull dir, és un dia molt xulo també per a ells i elles perquè també perquè se senten un poc protagonistes d'aquestes festes. I també heu tret iniciatives que no són noves d'este any, com pugui ser el concurs de decoració de carrers, el concurs de dolços i el concurs d'Instagram, no? O sigui, que heu traspassat ja i en busca d'aquests jóvens també intenteu adaptar-se a totes les edats. Sí, la veritat que s'intenta i la veritat va tindre èxit l'any passat i esperem que enguany, que en els pròxims dies molta gent publiqui les fotos, que volem també això, que es dona a conèixer un poc la nostra festa a través de les xarxes socials, que avui en dia són molt importants i són molt visibles. I sí, el que havies comentat, el concurs de dolços hem continuat, l'anterior equip de govern va començar a fer-lo, nosaltres hem continuat perquè també pensem que les coses que pensem que estaven ben fetes i que tenien participació, que no tenim el per què llevar-les, que continuar i inclús millorar-les. Si sempre veiem que se pot millorar alguna cosa, estem oberts també a que ens puguem dir i intentar estudiar-ho. La veritat és que, a més de fomentar la participació, també es fomenta
el comerç local, no? Com aquell que diu. Parlant de participació, parlem un poc, esteu satisfets amb la participació dels últims anys que hi ha a les festes d'agost? Sí, bueno, com t'he comentat, quan nosaltres arribarem en 2023, dins de la problemàtica que n'hi havia d'organitzar les primeres festes, anaves una miqueta en la por de lo que t'he comentat, de que sí que és de veres que per a tota la participació de la joventut, sabem massa que en Albalat des de ja fa moltíssims anys una de les festes de més participació que n'hi ha són les instaurades de Sant Roc d'octubre, perquè sí que és de veres que és quan estan allí tots els casals i participa pràcticament tot el poble. Però si agarres i fas la dinàmica a través de la participació de la xicalla, el dia de lo del fanalet, els sopars populars, que realment fer 3 sopars populars impliques a moltíssima gent, perquè no és només el tema del sopar del dia dels jubilats, i aquest dia pot vindre qualsevol persona també. El tema de les dames, del sopar de les dames, doncs clar, com això va enganxat a que les dames organitzen pràcticament aquest sopar i el participar en aquest sopar costa un parell d'euros, que això va destinat a que elles puguen fer festa en Sant Roc, el poble es volca totalment. També és de veres que el poble, sobretot en els actes religiosos, també se volca. La professió del Crist de les Campanes és una autèntica barbaritat, perquè aquest dia és el gros de les festes i la professió, damunt de que és molt bonica, la gent la té tan arraigada que ixa al carrer. Hem aconseguit, el que t'he dit, hem aconseguit que la gent participi moltíssim i sobretot li hem pegat la volta a aquesta dinàmica que ens feia molta por de que la gent fugia de les festes d'agost perquè se n'anava a collir al Medusa o a festivals i sobretot la jovenalla no se quedava en el poble. I sí que el primer any anàvem amb molta por així, però l'any passat la veritat és que agarrarem i sí que és de veres que ens donarem compte que la gent jove volia quedar-se en les festes d'agost, volia participar i la veritat, l'any passat millorarem les festes del 2023 i la veritat és que el que s'espera per a aquestes festes del 2025 penso que la llavor que ha fet Josep i tot l'equip de govern impressionant. O sigui, podem dir que heu trobat l'equilibri entre el que venen a ser tradicions arrelades i festes arrelades com les processons i els actes religiosos amb altres activitats lúdiques que capten a tota la gent. Innovar també un poc, que també jo sempre dic que n'hi ha que actualitzar-nos, n'hi ha que també saber en quina època estem i és això, vull intentar que hi hagi la coordinació entre els actes tradicionals i els més innovadors. I jo personalment estic molt content de la participació que han hagut des que jo soc regidor de festes. Sí que és de que el primer any, el 2023, entre que hi havia alguns poquets actes ja programats per l'anterior equip de govern i el poc de temps que tingueren per a programar tota la resta de festes que tenien que programar en poc de temps, va ser unes festes que també vaig estar molt content. I l'any passat jo vaig notar una milloria de participació en molts actes que la veritat és que jo espero que enguany continuï i que en els pròxims anys també se continuï, perquè al fi i al cap sempre dic que són les festes de tot el poble, perquè són les majors, són les patronals, són les més importants d'una manera i pense que són les festes de tots i totes i que hem de disfrutar-les tots. I que bonico també que els ciutadans d'un poble s'involucren d'esta manera en les seues festes patronals. Sí, el millor èxit és la participació, perquè si no, no tindria sentit fer un acte o fer alguna cosa. I quan veus que la gent participa i està feliç participant i ho passa bé, crec que és el millor que ens pot passar, la veritat. Com a organitzadors, crec que és el millor que pot passar. Hi ha alguna novetat este any? Alguna novetat? Alguna novetat n'hi ha en el tema de les paelles, que estem intentant a veure què fer durant el sopar. I sí que és de veres que hem continuat en la mateixa línia. Que l'any passat està el Lloques Festival, que és el primer dia de festes. Venen 3 grups potents, ve Naina, ve Bèrnia, ve Ones, són de la Ribera, Bèrnia sí que són de l'Horta Sud, si no recorde mal, però són de grups pròxims, de proximitat, i sí que és de veres que estem ahí mirant a veure com intentar millorar, per això sí que aquests dies se veurà com... Sorpresa. Parlant de música, precisament, quin paper juga la música i les bandes locals en les festes d'Albalat? La música, som un poble valencià, entonces la música està en molts actes.
Estan les associacions, la banda, tenim la banda que participa en les processons, també té un concert de festes, el tradicional concert que fa. Després també està la colla La Llocà, de dolçainers balleters, que participa en la dansa i participa també en molts actes durant l'any i també participa en les festes. Estan les discomòbils, les orquestes, actes tradicionalment també que es fan que la música crec que està present en pràcticament tots els... Jo crec que en qualsevol poble i en qualsevol festa valenciana la música és inherent a nosaltres. Vaig a fer-vos una pregunta complicada. Si tinguéreu que triar quin és l'acte o l'activitat que més vos agrada, quina seria? O la que més disfruteu? Anem a veure, jo per la cara t'ompli molt de veure les cares. Jo me quedé en la festa del Fanalet. Te comento per què. L'agarrar l'any passat, per exemple, l'any passat que estàvem comentant jo i Josep, l'any passat crec que comprarem 350 o 400 polos per a repartir als xiquets quan arribaren allí a la plaça i pràcticament ens quedaren sense res. Si t'agarres 400 polos i t'agarres els pares i t'agarres els iaios, pegant-li la volta al poble, la cara dels xiquets i sobretot sí que és de veres que també tinc que reconèixer que el dia del Crist, quan és la imatge i sobretot jo que soc portador, ja porto el Crist més de 30 anys, la imatge de la gent major i també de la joventut, quan entra dins a la iglesia la imatge del Crist de les Campanes, la veritat és que esclates a plorar. I aquests dos moments són els que més me marquen a mi, com a veí i ara com a alcalde. Jo me quede, si puc fer-ho, en els 3 dies més principals, que és el dia de Mare de Déu, el dia de Sant Roc, el dia 16, el dia de Mare de Déu el 15 d'agost i el dia del Crist, perquè són 3 dies, els altres dies evidentment hi ha molta participació, hi ha molta gent en el carrer, però són 3 dies que la plaça sempre la veus plena de gent, molta gent que el que te comentava, que ve de fora o gent inclús del poble que viu fora i que ve aquests dies. I jo me quedo en aquestes cosetes que mos fan el poble que som i les festes que tenim. Sí que volia també, que abans en el tema de novetats, m'acabo de recordar que sí que és veritat que hi ha algunes activitats noves en tema esportiu, que hi ha un torneig d'escacs i hi ha cosetes xules ahí que també s'ha programat des de la regidoria d'esports, que això volia dir-ho perquè m'havia recordat ara i dic també volia comentar. Hi ha activitats al final per a tots els gustos i per a tots. Per a tots. I el que te comentava, jo del dia que me quede, si puc triar, me queden els 3 eixos perquè són els dies que més gent veig que participa i que el poble està ple de gent i ple de festa. Quins són els valors que voleu transmetre amb aquestes festes, amb aquesta programació, amb totes les activitats que organitzeu? Unió, germanor, són paraules, poble... I respecte sobretot, civisme, perquè sí que és de veres que anem a veure, evidentment, quan els dies principals que tens una macrodiscomòbil o que, per exemple, el dia del Crist, que guanya el colofó del dia del Crist, el tenim en una orquestra de primer nivell, la veritat és complicat perquè, clar, que la gent agarre i respecte i civisme sempre n'hi ha algun cas esporàdic, però la veritat me queda també en la paraula que ha dit Josep, unió i sobretot fer poble i fer festa al carrer, que realment és el que volem. El que la plaça, els carrers, els bars estiguen plens perquè al final te dones compte que dius que Albalat està viu. És que si la gent està unida n'hi ha respecte, n'hi ha convivència, n'hi ha civisme, n'hi ha germanor, n'hi ha harmonia, entonces pense que jo la paraula que ficaria seria unió de tot un poble. Sí, i a més vosaltres en les últimes festes més multitudinàries destacaríeu també el civisme de la gent d'Albalat? Sí. Sí, de fet... No passa en tots els pobles, eh? Sí, a veure, sempre hi ha coses esporàdiques, com ha dit José, però sí que és de veres, per exemple, en Sant Roc, que solen ser unes festes on potser pot ser que puguen hi haure més. L'any passat, jo personalment, com a regidor de festes, i també José suposa que opina igual que jo, perquè estàvem comentant això a l'equip de govern, de que veurem que n'hi havia més civisme i quan potser ese dia que els barracons tenien que acabar a tota l'hora la música la tallaven, la policia també sí que és de veres que està allí, que fa un paper també fonamental, també un agraïment, perquè sí que és de veres que sense la policia un control potser no podria n'hi haure com a tal
i també fan un paper molt fonamental en les festes. El respecte, sobretot, i en aquestes festes, per exemple, la gent respecta molt, perquè sí que és de veres que les festes, doncs clar, la majoria d'actes i els principals actes d'orquestra i de ruïdor se fan en el carrer del Crist. El carrer del Crist és un carrer que viu molta gent major. És el carrer principal que tenim en el poble, entonces molta joventut sí que té molt de respecte, sí que és de veres que també intentem, i sobretot jo demano disculpes per les molèsties que pugues tindre de cara a la gent major, però sobretot després ens donem compte que com al final també si tens les pegues que fas ruïdo, embrutes i tot això, al Sant Demà és el que hem comentat, quan tenim la brigada, que la brigada el primer que fa al Sant Demà és netejar-ho tot, la gent major al final ho entén. I la joventut ho respecta i sobretot ho agraeix molta gent. També fiquem bates portàtils perquè la gent pugui tenir aquest servici, intentar... La veritat és que també des de nosaltres, des del part institucional com a Ajuntament, intentem sempre facilitar que n'hi hagi el màxim civisme possible, que esperem i desitgem que els pròxims dies així siga. Sí, a mi me pareix molt admirable que valoreu i que reivindiqueu aquesta part de la gent d'Albalat, perquè no en tots els pobles passa. Sí, però és que és el que comentem, sempre ho comentem. Heu vingut a Albalat a moltíssims actes i per exemple, quan se fa tot l'encontre d'associacions i tot, és que sense el teixit associatiu pràcticament no eres ningú. És igual que, per exemple, en la banda. Nosaltres la banda, o per exemple la colla de la Lloca, que participa en les cercaviles i tot, nosaltres estem colze amb ells i a les associacions el que faci falta. La banda, per exemple, el passat mes de juliol va estar en el certamen de València. Nosaltres estem en la banda, en la colla, en totes les associacions. Sí que demanem que realment que participen. La veritat és que, clar, ells, la gran participació, sobretot, ells la veuen recompensada en què després, si demanen alguna cosa a l'Ajuntament, veuen que l'Ajuntament el tenen al costat. Però és que realment és així, sense ells és molt complicat organitzar qualsevol tipus d'actes. Bueno, per anar acabant, què li diríeu a qui encara no coneix com són les festes patronals d'Albalat de la Ribera? El convidaríeu? I tant. A que s'anime a... I tant. Que paga la pena vindre. Que vinguin, que ens coneguen, que som un poble acollidor, sempre ho hem sigut i ho som i ho serem, i així espero que siguem així, i que vinguin, que ens coneguen, que disfruten amb nosaltres, que per a nosaltres jo crec que és molt important això. Sí, Albalat ho hem comentat moltes voltes, Albalat en moments difícils, sobretot en actes festius. Nosaltres som un poble acollidor, les portes estan obertes per a que vinga tota la gent. Agarrar i dir, evidentment que sí, anem a veure, la setmana de festes d'agost està molt carregada, no només d'actes i de cercaviles i tot, també tenim que dir que tenim una magnífica Casa del Bou, que estem explotant-la molt, estem fent moltes activitats, moltes exposicions, hem fet exposicions de Rebeca Plana, anem a tindre també exposicions del gran artista Manolo Boix, i la veritat és que també les mateixes associacions del poble saben que tenen la Casa del Bou per exposar quan faci falta, i la veritat, obrir les portes del poble a qui vulgui vindre, el colofó i el que diguem sempre, el dia del Crist, veure la gent, sobretot la gent de fora, que ve a veure aquesta magnífica i extraordinària processó que tenim, que hem de ficar en valor junt a les altres cercaviles i processons, la veritat, que vinguen, que coneguen Albalat, que val la pena vindre a veure-nos. Bueno, Josep, José Antonio, moltes gràcies per vindre. Jo personalment i des de Grup Televisió vos desitgem que aquests dies de festes siguin espectaculars. Sí, moltes gràcies. Nosaltres, abans de continuar amb la següent entrevista, ens n'anem a Beniparrell a contar una història de solidaritat i art. I és que un artista internacional ha acudit per a pintar un mural al col·legi que va ser afectat per la Dana.
Liceu Blasco Ibáñez de Beniparrell torna a obrir les seves portes este setembre, un moment molt esperat per tota la comunitat educativa i xiquets i xiquetes després de les greus conseqüències que la Dana va deixar a este centre. Per celebrar esta gran fita estan pintant un mural en tot el perímetre del centre, també a l'interior, de la mà d'un artista internacional i, com ens deien, un moment molt especial perquè este mural és col·laboratiu i estan participant fins i tot els veïns i veïnes del municipi. És que m'emociona. És com la llum al final del túnel, de per fi, de veritat, per fi tornem. Tot el món ho necessita, ho hem passat molt mal. Tots, els mestres, la direcció del centre, les famílies, els xiquets. És que és una il·lusió, és que mira, se me posa els pèls de punta. El dilluns va ser quan vingueren els artistes, estàvem per així ensenyant-nos el centre, estàvem començant a fer el disseny i n'hi havia unes xiquetes ahí en el parc i diren, podem entrar al col·le? Necessitem veure el nostre col·le antes de setembre, o sigui, tenim moltes ganes. Rodillo i pincell. Sí. T'havien pillat ahí pintant el mural. Sí. La meva primera pregunta és què significa per al professorat estar preparant-se per a reobrir el centre. Significa tornar a tindre il·lusió de vindre a l'escola. Hem passat un curs molt mal. Ens havien separat, primària estava en un col·le, infantil en un altre, i només de veure a tots els companys junts ja m'ha tornat a entrar les ganes de tornar i sobretot en la idea que han tingut en este autor tan creatiu i tan bonic. I estic supercontenta, portem així ja vinguent 2 o 3 dies, per els matins venim un turno, per les vesprades un altre, i molt bé, la veritat. Quan ens digueren que pel 9 de juny les obres ja anaven a estar acabades i que l'any que ve tornàvem al centre, moltes ganes, molta il·lusió. I ens ja se ficarem, ja havíem parlat en Egmont, i diuen que sí, i això, les famílies molt ilusionadas porque es algo de ellos. Aquí estáis viendo solo este trozo, pero estamos haciendo todo el perímetro, 15 días, y quizás como la participación está siendo un éxito, vamos a pintar algo más. Els murals que veiem d'ell, de lo que havia fet a nivell internacional, coincidien un poquet en la línia de lo que buscaven, no? I en això contactaven en ell i en seguida li va aparèixer molt bona idea, va estar super predisposat. De fet, ell no ha volgut cobrar res, és a dir, l'únic que tenim és el cost de la pintura. És que tot el que puc dir d'ell és genial, és un amor d'home i gràcies, això ho anem a tindre en el cor para sempre. Soy uno más de todos estos colaboradores que vinieron por aquí. Lo que pasa es que lo mío se nota más, pero yo soy solo un instrumento, uno más de toda esa aluvión de personas que vinieron a ayudar. Es un deber que creo que lo tenemos todos, no hay pensamiento ahí, hay acción solo. Es una acción que creo que cualquier persona con un mínimo de sensibilidad, 2 más 2 son 4, ¿no? Quan vinguen els xiquets el 8 de setembre, que siga una festa, diguem, no? Que vegin un canvi en el seu col·le, un poquet entre cometes, que dins de lo greu que ha sigut el tema de la Dana, en part ha merescut la pena perquè tenim un col·le més bonico, amb més coses, més divertit, i això era un poquet la idea, i era també al mateix temps recuperar aquesta germanor que se va crear en el moment de neteja entre tots, no? Que tots col·laboraven i tots ens ajudaven, i aquestes converses, no? I aquesta complicitat, i va ser perfecte el tema del mural col·laboratiu que parlaven en Egmont per a generar això, no? I aquesta germanor, tant entre les famílies, els xiquets que també estan pintant el seu col·le, estan fent una obra d'art que quedarà per a la història, per al record, y para el poble, está convidado qualsevol del poble. Estos 2 días han participado creo que unas 70 y pico, 80 personas.
se puede y creo que se debe sumar todo el mundo porque es una manera de nosotros mantener esa brasa viva de la cooperación, ¿no? Vienen los problemitas que nos da la vida como una oportunidad para que expandamos como seres humanos, para que nos unamos al otro, para que miremos al de al lado, y entonces yo creo que es una gran oportunidad. Aparte que luego va a lucir muy bien y es de todos y de todas. Després de totes les mobilitzacions, aconseguirem que el transport fora acceptable. Entonces, l'últim mes i mig, hem tingut poquetes incidències, gràcies a, pues, això, a tota la mobilització de les famílies. I ara que ja s'ha acabat, i ja saben que no van a tornar a agarrar un autobús per poder anar a l'escola, que van a entrar a l'horari que toca, pues és un canvi molt gran. La idea és un poquet d'aquesta sensació que havíem perdut després de la Dana, és a dir, teníem aquesta complicitat entre els membres, entre tota la comunitat educativa, i desgraciadament se va perdre per la reubicació, el transport, la lluita, en tot el que succeïa. I al final això s'ha generat ahir una tensió que no és necessària, que al contrari, si és que entre tots podem ajudar-nos. Ara estan acabant han netejat el dipòsit de gasoil i estan acabant de reparar-lo, a veure si n'hi havia algun dany més. Suposo que quan el tornen a omplir i vegin que la caldera funciona, ja se donaran per finalitzades les obres. Nosotros como seres humanos estamos obsesionados ante el espejo, quiere decir foto de humano, estatua de humano, mural de humano, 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 humano. Entonces, con esto es una oportunidad primero de relacionarnos con los colores, no como un simple elemento del diseño y sí como protagonista, y por otro lado contar con la inteligencia del que ve y así sumar miles de interpretaciones y que el mural siga vivo en el análisis de las personas, ¿no? Pero sobre todo alejarse un poco del espejo. Reflexar aquests colors, aquest colorit, per això també la natura, en un verd molt intens que estem pintant també els ferros, i pues això, una alegria, que el col·le ha de ser una alegria i vindre al col·le en alegria i que te dona energia. I després el que ens estan dient els veïns és que també li dona energia al mur a tot el veïnat. El mundo está hecho por adultos. Cuando entramos en el cole, nosotros tenemos que ponernos al nivel de ellos. Y el cole es un lugar, tiene que ser un lugar divertido, tiene que ser un lugar creativo, no un lugar serio. ¿Entiendes? La enseñanza no tiene que ser seria, tiene un vigor, evidentemente, ¿no? Pero sobre todo lo importante es que los niños siempre son espectadores de los cambios que pasan a su alrededor, ¿no? Y de esta manera ellos son los protagonistas, el mural es de ellos. Cuando acaban del mural y ellos están, mira, esto lo pinté yo, ese momento es éxtasis total, porque los ves como que han logrado hacer algo, ¿no? El verdadero esfuerzo es un gran trabajo que está haciendo la dirección del cole, el AMPA, el profesorado. Ellos no tenían que hacer esto, podían estar tranquilamente a su rutina, y creo que es de gran valor entender la educación desde ese tipo de actitud. Eso de ahí es creo que para mí es lo que queda.
continuem ara amb uns consells que de segur que ens venen bé a tots, i és que amb l'arribada de l'estiu passem també més temps a l'aire lliure i ens arrisquem a colps de calor, cremadures solars o inclús les picadures de mosquit. Avui volem parlar amb una professional sobre com previndre i actuar davant aquestes situacions. Per això tenim així al plató a Mariana González, metgessa. Mariana, bienvenida. Gracias, muy buenos días. Bueno, estos meses las temperaturas están por las nubes. Ya no solo tenemos los 2 meses de calor que eran antes, ¿no? Julio y agosto, sino que ahora vienen mucho antes y se van mucho después. Y bueno, de hecho aquí en España ya ha habido varias muertes atribuibles al calor este año. ¿Qué es exactamente un golpe de calor? A ver, el ser humano tiene la capacidad de regular la temperatura. Cuando la persona tiene la pérdida de esa capacidad, empezamos a tener deshidratación y esa deshidratación lleva a cambios a nivel del organismo. Cuando el nivel, digamos, de deshidratación y de complicación es muy elevado, pues estamos hablando de un golpe de calor, donde una persona puede llegar a tener desde debilidad, signos de pérdida como de la orientación, la piel caliente, fiebre, hasta llegar a una situación que puede poner en riesgo la vida de una persona. Es importante que frente a la sospecha de una situación de este tipo tengamos el recaudo de poner a la persona en un lugar aireado, fresco, intentar refrescar la piel no con agua fría, sino con un agua templada para no generar un cambio muy brusco. Y si hubiera algún signo como de alteración del sensorio, pues lo importante sería llamar al 112 o acudir al hospital para que sea atendido de la forma más rápida posible. ¿Son muy habituales últimamente, en estos últimos años, los golpes de calor? A ver, desgraciadamente hemos tenido más casos en este último año sobre todo. Es verdad que las temperaturas son más importantes. Quisiera destacar por ahí el tema de cuando hacemos deporte. Uno a veces sale a horas complejas como las 3 de la tarde de una actividad laboral y se encuentra con gente, por ejemplo, haciendo deporte, andando en bicicleta. Parece que es algo muy sencillo y que uno lo puede controlar, pero en realidad es complejo y el cuerpo no siempre puede compensar esa alteración de la temperatura. Esto pasa más en las personas añosas o en las personas muy chiquititas, en los lactantes, donde el sistema de regulación de la temperatura pues es un poquito más débil. ¿Podemos evitarlo de alguna manera? A ver, sí, no exponiéndonos en horarios pico, ¿sí? En principio a partir de las 12 del mediodía y hasta las 5 o 6 de la tarde, convengamos que en esta zona el sol es mucho más intenso. Hidratarse bien. A pesar de que no tengamos sed, obligarnos a poner un botellín de agua para ingerir líquido, esto es muy importante. Utilizar ropas claras, tratar de estar no expuesto a la luz solar, ¿sí? Podemos utilizar alguna camisa con manga larga, pantalones largos, para evitar exposición extra a nivel solar. Pero, por ejemplo, ¿eso no generaría más calor al cuerpo? A ver, nos da la sensación que tenemos más calor, pero estamos protegidos de las quemaduras y digamos, de la exposición de la piel a la quemadura. También tenemos que tener en cuenta que si transpiramos mucho, tenemos que reponer ese líquido, eso es muy importante. Vale. Y otra pregunta que me surge es, ¿podría ocurrirnos o podría darnos un golpe de calor aunque no estemos expuestos al sol directo? Si la temperatura realmente es muy alta, podría suceder, teniendo en cuenta que si el organismo no es capaz de compensar o de regular esa temperatura, perdemos líquido, nos deshidratamos, entramos en hipotensión, digamos, y eso es parte del mecanismo. El tema son las temperaturas elevadas. Vale, bueno, ya has hablado un poco de cómo prevenirlo, ¿no? Estar hidratados, no exponernos, no irnos a correr 10 kilómetros a las 3 de la tarde y sobre todo estar también más pendientes de las personas mayores y de los niños, que al final son los más vulnerables. Vuélvenos a repetir brevemente, si detectamos a alguien con un golpe de calor, ¿cuáles serían los pasos básicos a seguir? Ponerlo en una zona, digamos, de oscuridad, ¿sí? A la sombra,
hidratar a esa persona, tratar de bajar la temperatura con paños frescos, por ejemplo. No necesitamos mojarlo, pero sí tratar de bajar la temperatura y siempre activar al sistema de emergencias, sobre todo si la persona no responde o está desorientada, porque eso sí que puede ser de una extrema gravedad. Vale, pasamos a otro tema que también preocupa ahora en verano, ¿no? Relacionado directamente con la exposición solar, y son las quemaduras en la piel, que ya se ha hecho mención. Sí. Creo que muchas veces no somos conscientes del impacto real que tiene el sol en nuestra piel, ¿no? Sobre todo en esta época del año, porque ¿cuál es la reacción que hace? A ver, el sol quema. Recordar que las lesiones por el sol son acumulativas. Una persona que ha estado expuesta a la luz solar en forma permanente o persistente, pues es una persona que tiene más riesgo de desarrollar lesiones de piel, y eso es muy importante. Por otro lado, la quemadura, digamos, per se, que es esto de ponernos colorados, que cuando la quemadura es mayor y es una quemadura más grave, podemos llegar a tener hasta lesiones ampollares, y eso nos demuestra que la quemadura realmente ha sido muy importante. Es importante tratar de evitar este tipo de lesiones, no solo por la lesión puntual del dolor y el malestar que se pueden infectar, sino que recordar el riesgo acumulativo, ¿no? Los cánceres de piel están estrechamente vinculados con la radiación UV. De ahí al dicho, ¿no?, de que la piel tiene memoria. Totalmente. Bien, lo que pasa es que es muy complicado evitar que la gente o intentar que la gente no vaya a la playa, no esté. Entonces tenemos herramientas, ¿no? ¿Qué hacemos? Como la protección solar. Sí. ¿Cómo se debería de aplicar de manera correcta? A ver, el protector solar, lo ideal es que sea aplicado, si vamos a ir a la playa o a la piscina, que sea antes de salir, porque el protector necesita un tiempo, unos 20 minutos, media hora, para que se absorba y cumpla su función correctamente. Más o menos dura unas 2 horas ese protector, por lo tanto se debería de renovar cada 2 horas. Y si la persona ha sudado mucho, como el caso de los niños o de los jóvenes que estén haciendo algún tipo de actividad deportiva, o la inmersión en las piscinas o en el agua de mar, también deberíamos renovar ese protector. Lo ideal es que ese protector esté por arriba de factor 30. Pero recordar que las personas más vulnerables, las personas de tez clara, de ojos claros, tienen más riesgo de desarrollar patologías de la piel. Entonces, en ese tipo de pacientes aconsejamos que la protección sea al menos o sea, que utilicemos factor 50. ¿Qué relación tiene el tema de los ojos claros? Porque yo sí que puedo entender, ¿no?, que la gente con la piel más clara tenga más peligro, pero en los ojos... Porque tiene que ver también con la melanina, con la cantidad de melanina que tenemos. Y recordar que es algo que por ahí no se tiene muy en cuenta, pero las lesiones a nivel ocular también existen. Hay que utilizar gafas de sol. Un consejo que les marco yo mucho a los pacientes es el tema de la gorra, ¿no? Sobre todo en aquellas personas que, bueno, han perdido parte de su cabellera, tratar de proteger también en esa parte y poner protector solar en la parte superior de la cabeza. Tú, que supongo que verás muchísimos casos, ¿cuáles crees que son los errores comunes que cometemos cuando nos aplicamos el protector solar? Bueno, primero que hay que colocarlo en toda la superficie que va a estar expuesta al sol. Es muy habitual que si no tenemos a alguien que nos ayude a ponernos el protector en la espalda o en la parte posterior, pues creamos que, bueno, con ponernos por delante es suficiente, o donde nosotros lo vemos, y ahí aparecen las quemaduras puntuales en ciertos lugares. Nos olvidamos del empeine, nos olvidamos de partes que, bueno, que nos parece que está protegida, pero que después genera mucho dolor. Claro, ¿no? Las zonas que son olvidadizas, que... o que no tenemos a quién, claro. Pues por ahí los sprays son más cómodos y facilitan la autoaplicación. En el caso de los niños, de los bebés, ¿cuál sería tu recomendación? A ver, un niño pequeño no tiene que estar expuesto en horas pico, pero probablemente la hora pico en esta zona pueda llegar a comenzar mucho más temprano. Y a terminar más tarde. Exactamente. Uno ve a veces bebitos muy pequeñitos,
12, 1 de la tarde, por favor proteger a esos niños, porque además no tienen capacidad de regular la temperatura, como hablábamos, ¿no? Hace un momentito. Vale, otra cosa que quería comentar, bueno, es que ahora con el tema de las redes sociales, son muchas las personas influyentes, los conocidos como influencers, que lanzan informaciones como por ejemplo el callo solar, que el sol ha estado siempre, que no hace falta ponerse protección porque poco a poco se va creando un callo solar. Y yo incluso haciendo hoy scroll en Twitter, me ha salido el vídeo de un chico que decía que si te pones gafas de sol te vas a quemar más, porque como ves no percibes realmente la cantidad de luz solar que hay, tu cerebro no lo procesa bien, entonces... Claro, ahora te entiendo. Claro, ¿cuál es tu opinión como profesional delante de todas estas afirmaciones? Es real que el sol existió siempre, también es real que hemos alterado bastante la capa de ozono, que era la que nos protegía a través de la contaminación, por lo tanto no tenemos la protección natural que existía antaño. También recordar que las lesiones de piel, como los melanomas, los epiteliomas vasocelulares, cualquier lesión, digamos, oncológica de piel, tiene que ver con la duración que ha estado expuesto ese individuo. Y es verdad que hace 100 años la gente no se moría o no tenía este tipo de lesiones, pero también nos moríamos antes. Entonces, hoy nuestros pacientes viven hasta muchos años y tienen mucho más tiempo de exposición solar, por lo tanto, eso no es muy correcto. Es verdad que hay que tomar el sol, la vitamina D se activa con la luz solar, es importante, pero con 15 minutitos que nos pongamos a las 8:30 de la mañana es suficiente. O sea, tú recomiendas seguirnos cuidando igual. Sí, pero quiero decir, no hacer caso de este tipo de afirmaciones, ir siempre a fuentes oficiales. Sí, por supuesto. Nosotros lo que le pedimos a la población es que ante la duda tiene un equipo de salud a disposición para cualquier tipo de consulta. Es preferible que, bueno, cuando escuchen algo que les parezca, o lo guardan y cuando van a su médico o a su enfermero consultar, vi esto, ¿qué opinás? O apuntarlo en un papel y cuando vienen a la consulta hacer la pregunta, ¿no? No quedarse con lo que uno escucha en las redes, porque alguna información puede ser buena y puede ser útil, pero si uno no sabe en detalles, digamos, la información, puede cometer algún tipo de error. Yo creo que incluso muchas veces es muy peligroso, ¿no? Sí. Porque este tipo de personas llegan a muchísima gente y... Sí. Sí, no solo con este tema, sino con muchísimos temas vinculados a la salud, recomendarle a tus oyentes que por favor no se queden con esa información de internet, ¿no? De YouTube, que acudan a las fuentes que realmente pueden brindarle una información acertada. Bien, Mariana, otro tema que es un verdadero quebradero de cabeza para yo creo que la sociedad en general en verano son las picadoras de mosquito. Y para los que estamos en el hospital, en las guardias, en el centro de salud, también. A ver, el mosquito y el mosquito tigre, que es el que tenemos en esta zona, puede generar, además de mucho malestar, en algunos casos puntuales, algún tipo de transmisión de enfermedades. No es una zona endémica, pero también tenemos que tenerlo presente. Lo primero que tenemos que hacer es prevenir. ¿Cómo prevenimos? Por un lado, bueno, el ayuntamiento se encarga de pulverizar y hacer fumigaciones para disminuir el número de mosquitos, pero la población también tenemos que colaborar descartando, dando vuelta cualquier tipo de recipiente que no se acumule agua, porque los mosquitos nacen y crecen en agua estancada. En agua estancada. Todo lo que tiene que ver con las balsas, bueno, es fundamental que tengamos ese cuidado. Por el otro lado, sabemos que a partir de las 5, 6, 7 de la tarde es la hora donde el mosquito sale a picar. Entonces, en ese horario tratar de evitar bueno, ropa que no nos proteja, como mangas, pantalones largos, utilizar algún tipo de repelente. Eso es importante, sobre todo para aquellas personas que van a estar en el campo o en áreas donde hay más cantidad de mosquitos. El mosquito en realidad no es un motivo de consulta, sí cuando una lesión por rascado
empezamos a notar que se inflama, que está caliente, que está roja, sí es importante consultar porque puede haber una sobreinfección y ahí sí requiere un tratamiento específico. Pero en líneas generales no tiene por qué generar ningún inconveniente, más que la molestia. Es otro de los inconvenientes del Sí, verano, ¿no? colocar algún, digamos, higienizar con agua y jabón, con agua templada o fresca, eso genera un alivio a nivel de la zona. Colocar alguna crema con antihistamínicos, no con corticoides, sino con antihistamínicos para mejorar, digamos, la sensación de picazón, que bueno, dura un ratito, tampoco es mucho más. Sí, bueno, pero siempre hay gente como que parece que se le hincha más, que puede que sea porque es alérgica o porque... Sí, porque, a ver, el mosquito cuando pica coloca una sustancia que el organismo la reconoce como no propia, entonces genera una reacción, por lo tanto, hacer una roncha, hacer algo colorado, no es raro. Hay personas que desarrollan ronchas muy grandes, incluso pueden asustar, sobre todo en un niño que es tan pequeñito, ver una superficie tan comprometida. Pero en líneas generales no tenemos reacciones alérgicas graves, como puede ser por una picadura de avispa o una picadura de abeja. ¿No tienen nada que ver las picaduras de mosquito con...? No, en principio las reacciones graves que podemos ver están más generadas por picaduras de abeja o de avispa que por mosquitos. Porque su picadura es diferente, es más grave. Son distintas sustancias digamos, que introducen en el momento de la picadura. Incluso la abeja o la avispa dejan un aguijón. Eso hay que retirarlo con muchísimo cuidado para no apretar, porque podemos generar más inflamación y más irritación local. Y lo mismo, es un antihistamínico local, agua y jabón para evitar que se infecte. Y en el caso de avispas, abejas, si notáramos que la persona tuviera dificultad para respirar o que se dematizara el rostro, básicamente el rostro, los labios, que se pone blanco. Y que la picadura haya sido en otro lado, porque, a ver, si me pica en la mano y se me hincha la mano, es esperable. Pero si me pica en la mano y se me hincha la boca, los labios, eso es para una asistencia urgente. Porque, bueno, la persona no sabemos cuál es el nivel de alergia que tiene, al menos la primera vez, desconocemos, por lo tanto, si notamos una dificultad para respirar, una voz gangosa o que la lengua, digamos, a la persona le da la sensación de que la tiene hinchada o labios hinchados, hay que acudir al servicio de urgencia más cercano como para hacer un tratamiento. Otra de las picaduras que más ocurren ahora en verano son las picaduras de medusa. Sí. Y también hay como muchos falsos mitos de hay que echarse agua dulce. ¿Qué hay que hacer realmente? A ver, retirar el filamento, que es lo que produce la irritación. El amoníaco realmente es lo que contrarresta el efecto de la picadura de la medusa. Pero bueno, el ardor y el malestar, lo mismo que esté rojo, que esté caliente, es prácticamente una consecuencia es como si fuera una quemadura. Entonces el dolor, lo mismo que hoy no lo comentamos, pero la fiebre es un parámetro de que hay que consultar. Pica una medusa y hay fiebre, tenemos una sensación de que estuvimos muy expuestos y tenemos un golpe de calor y hay fiebre, esos son elementos para prestarle atención. Es como un mecanismo de alerta, ¿no? Es un mecanismo de alerta, el organismo se está defendiendo y bueno, puede ser que esté necesitando una intervención de un médico para resolver la situación. Pero nada fuera de lo habitual, ¿no? Quiero decir... A ver, las alergias son difíciles, al menos la primera vez, de conocerse. Lo habitual es que las personas sean muy prudentes, entonces cuando ven situaciones sospechosas consultan bastante y eso es correcto, sobre todo cuando compromete la vía aérea. Otras, bueno, dejamos de lado picaduras, piel, ahora también con las altas temperaturas, el tema de los alimentos, la conservación de los alimentos, sí, descongelar correctamente los alimentos, sí, es un tema que está muy comprometido, ¿no? Sí, porque, a ver, las intoxicaciones alimentarias y las gastroenteritis como consecuencia básicamente se producen porque hay una ruptura de la cadena de frío.
Por lo tanto, cuando vamos al súper, si sabemos que tenemos que parar a hacer otro recado, pues lo conveniente sería no comprar productos que tienen que ser mantenidos en heladera. Si nosotros consideramos que vamos a tardar un poco, podemos llevar estas bolsas, digamos, de refrigerantes con algunos hielitos dentro, como para garantizar que esa cadena de frío no se corte y no expongamos a los alimentos. Sobre todo esto sucede con los derivados del huevo, por lo tanto las mayonesas sobre todo hay que tener mucho cuidado con eso, los lácteos, yogures o la leche. Lo que pasa es que tal vez los postres, al tener dulces y algunos conservantes, no se nota tanto como la leche cuando se pone en mal estado, que tiene un sabor desagradable. Pero tratando de evitar esa ruptura de la barrera, digamos, de la cadena de frío, en principio no debe suceder nada de esto. Lavarnos las manos antes de tocar los alimentos, porque eso es un elemento fundamental para evitar enfermedades que se contagian por vía oral. ¿También veis vosotros en el centro de salud un aumento de casos de gastroenteritis y enfermedades gastrointestinales con la llegada del verano? Sí. A ver, las que aparecen en invierno están más vinculadas con infecciones virales y las que aparecen en el verano están más vinculadas con intoxicaciones. Como alarma o como dato importante para la población, mientras uno puede ingerir líquido, no tenemos riesgo, al menos que sean deposiciones muy abundantes y que sean casi permanentes, o que sea una persona muy anciana o un niño muy pequeñito, por lo que hablábamos hoy, la vulnerabilidad que tienen. En principio, mientras toleremos el líquido, tener una diarrea de 24 horas, 36 horas, es algo que en líneas generales no requiere consulta. Sí, hidratarse bien, mantener una dieta blanda con alimentos astringentes para evitar, que esa diarrea se mantenga. Sí, como alarma, la presencia de moco o de sangre o de pus en la materia fecal, eso sí es un motivo de consulta porque suelen ser infecciones más severas que requieren un tratamiento particular. Vale, ya para ir terminando, otra de las infecciones que suelen incrementar durante el verano es con los ojos, conjuntivitis, irritaciones. ¿Esto también está relacionado con la vida que llevamos más al aire libre, más acuática? Sí, tener en cuenta que las piscinas llevan casi todas mucho cloro y productos para mantener, la calidad del agua, pero eso genera mucha irritación. Por lo tanto, aquellas personas que utilizan lentillas, tener en cuenta este dato, por ahí tal vez retirarlas, eso sería prudente, o utilizar algún tipo de gafas para poder hacer una inmersión o estar bajo el agua. A nivel del agua de mar es menos mala porque no tiene tanto producto artificial químico, pero sí genera irritación porque el agua salada también genera irritación. Eso favorece a veces, sobre todo cuando además no nos lavamos bien las manos, a contagiarnos infecciones a nivel ocular. ¿Tienen también las personas de ojos claros más riesgo de infecciones oculares? No, ahí no tiene nada que ver. Ahí no tiene nada que ver. No. Bien, Mariana, para concluir esta entrevista, ¿qué mensaje general de salud enviarías a la población para que pueda disfrutar de un verano seguro? A ver, básicamente que el verano es el momento que esperamos todos para disfrutar, por lo tanto, evitar aquellas situaciones de riesgo que conocemos, hidratarnos bien, utilizar aquellas prendas que sabemos que son de protección, sombreros, gorras, ropa clara, mantener un buen uso con todo lo que charlábamos del protector solar y lavarnos las manos, porque eso es muy importante en todas las épocas del año, pero en esta época principalmente con la manipulación de alimentos es de recomendar. Perfecto, Mariana, muchísimas gracias por compartir con nosotros estos consejos tan útiles para poder disfrutar del verano, pero siempre con seguridad, con responsabilidad. Perfecto, gracias por la invitació. Nosaltres amb això posem punt i final al programa d'avui, però abans d'acomiadar-nos els deixem un reportatge sobre com els voluntaris mediambientals estan ajudant per a netejar el port de Catarroja. Gràcies per acompanyar-nos i ens veiem en la pròxima edició d'Entre Comarques.
Des del passat 15 de juliol, joves de diferents punts d'Espanya participen en el tercer camp de voluntariat juvenil ambiental, organitzat per l'Ajuntament de Catarroja en col·laboració amb l'Institut Valencià de Joventut. Esta es una actividad que nace del Instituto Valenciano de la Juventud, del IVAG, junto con el Ayuntamiento de Catarroja, cuyo fin al final es pues, un poco la reconstrucción del puerto de aquí de Catarroja, de la Albufera, tras la dana que se vivió el 29 de octubre. Es una actividad enfocada para gente joven de entre 18 y 30 años de toda España. Es una actividad que al final se hace en conjunto con el resto de institutos de la juventud del resto de las comunidades autónomas. Actualmente estamos 23 personas jóvenes en un rango de edad entre 18 y 28 años, de unas procedencias de unas 8 comunidades autónomas y una ciudad autónoma, que en este caso es Ceuta. Este es el tercer any que se celebra el camp de voluntariat en col·laboració amb l'IVAG i l'Ajuntament de Catarroja. I bueno, este any té més sentit que mai este camp de voluntariat en el port. Aleshores, este any, tot el que s'ha fet en els anys anteriors i el que s'estava planificant, hem de començar de zero. I bueno, el camp de voluntariat és més necessari que mai. També agrair a tot el voluntariat que ha vingut abans, quan tinguérem els efectes de la dana i per supost que està venint ara i que estem canalitzant a través de la Regidoria de Joventut y del IVAG. Hasta el lunes 28 de julio, un total de 15 días en los cuales la parte de trabajo aquí en el puerto se realiza de lunes a viernes por las mañanas y pues, bueno, pues por las tardes y fines de semana, que son más esos espacios para conocer el pueblo, a su gente que también nos ha acogido y en sí el resto de localidades de la comarca que también pues visitaremos en algún momento. Un total de 20 joves d'entre 18 i 30 anys han vingut fins a la localitat de l'Horta Sud per a dedicar part del seu estiu a una causa comuna: recuperar i protegir el port després dels greus danys provocats per la dana. Simplemente me interesa la participación. Desde que tengo 18 años hago voluntariados de estos y me gusta colaborar, me gusta trabajar, entonces este es mi sitio. He hecho voluntariados más a nivel local, más con personas. Y pues por lo que pasó con la dana en octubre, como no pude ir por motivos personales, decidí ir ahora porque creo que es importante. Ahora mismo hay mucho trabajo por hacer, entonces digo, pues voy a dar un poco de mi tiempo para poder ayudar de lo que pueda. En la emergència, els primers dies, se va fer una neteja molt important, també per part del Ministeri i també amb recursos municipals. Hi ha contractes d'emergència que va fer l'Ajuntament i ahir es va retirar els residus sòlids més importants i es va fer una batuda per tot el port d'aixòs residus. Sí que és de veres que al nivell de la Marxal ahir ha entrat el Ministeri d'Agricultura, que és on estan fent aquesta recuperació dels camps, que malauradament a Catarroja este any no podrem plantar l'arròs, no s'ha pogut plantar l'arròs, que afecta més o menys a un 5%, si no recorde mal, de l'arròs de l'Albufera, i que esperem que l'any que ve en este baix de Traxa sí que se pugui fer aquesta plantació. I bueno, conjuntament també l'Ajuntament de Catarroja està treballant amb el CSIC per a tots aquests llocs que s'estan traient d'ací del canal se puguen utilitzar per a fer materials de reconstrucció per al nostre poble. Durant 2 setmanes, aquests voluntaris es divideixen en grups per assumir diferents tasques ambientals: neteja de canals i sèquies, reparació de passarel·les de fusta, retirada d'elements artificials i rehabilitació de la senyalització. Són només algunes de les accions que duen a terme diàriament. Estem treballant a totes bandes, tenim treballant a les màquines en el dragat del llac, en el dragat del canal, que està treballant el Ministeri d'Agricultura, Junta Traxa, està treballant també l'Ajuntament de Catarroja en adequació i reposició de totes les mesures que hi ha en el nostre port, en el pantalan, en el passeig. I bueno, aquestes 2 setmanes tenim el reforç del voluntariat, el camp de voluntariat, on contem amb aquests joves que venen de tot arreu d'Espanya i venen dispostos, amb moltes ganes, han vingut molt contents, estan molt contents de vindre així, de poder ajudar-nos, i la veritat és que són un bon equip, des del primer dia estan a tope i molt implicats, i la veritat és que des de l'Ajuntament y desde los veïns y veïnes les agraïm el seu esforç per vindre a Catarroja. Nos hemos dividido en 3 grupos, cada uno de los grupos está desempeñando unas funciones distintas. Uno de estos grupos está limpiando los residuos que aún se encuentran en el canal.
Otro grupo está habilitando las vallas de madera para volver a colocarlas en la zona donde correspondan, rehabilitarlas o hacerlas desde cero en los casos donde no se pueda salvar la madera antigua. Y otro de los grupos está con limpieza general, poda en distintos puntos en los que la vegetación a raíz de la lluvia pues ha crecido de más y en general pues sí que algo que mantenemos constante los tres grupos son labores de esas labores de limpieza para pues dejarlo todo perfectísimo. Estamos ahora mismo haciendo pues limpieza de canales, restauración de bancos, sacando muchísima basura, podar plantas y pues más o menos eso. Hemos estado podando la pasarela del paseo, también hemos hecho trabajos de carpintería en las barandillas y hoy estamos limpiando con rastrillos lo que es la zona de aguas estancadas. Per garantir la seguretat de tots els participants, el treball està sempre supervisat per monitors especialitzats. A més, cada matí reben informació específica sobre l'ús de les eines, la normativa de seguretat i la protecció del medi ambient. El primer dia se li va fer una xerrada de riscos laborals i el que estem fent és que cada dia quan comencem una tasca se recorda com s'utilitzen les eines, les mesures de seguretat, etc. I tota l'estona estem fent una supervisió de que no hi hagi cap tipus d'accident o de cap risc. Aquí se realiza una coordinación junto con el ayuntamiento, con las brigadas que están aquí también desempeñando las funciones de reconstrucción, limpieza y resto de pues, puntos de intervención que se tienen que llevar a cabo. Tenemos una persona técnica medioambiental que nos guía en todos los procesos y acciones que hacemos, sobre todo por temas de medidas de seguridad y en qué zonas nos tenemos que poner y pues, bueno, trabajamos en conjunto con estos factores, estos distintos interventores para pues, al final conseguir un poco mejorar y rehabilitar este espacio que en su momento era tan bonito, que lo sigue siendo, pero estamos en proceso de que llegue a ser lo que era antes del 29 d'octubre. El que fem és organitzar les tasques depenent, per exemple, les hores de més calor fem les tasques més lleugeres, si fa molta calor intentem fer les coses a l'ombra, vull dir, adequant, i evidentment seguint totes les normes de seguretat a l'hora de gastar les eines, etc. Per a molts, aquesta experiència és més que un voluntariat. És una manera de connectar amb la natura, de contribuir a un futur millor i de fer costat a un poble que encara es recupera. No es tracta només de fer feina, també es tracta de compartir, aprendre i comprendre la importància de cuidar els espais naturals. El equipo está constituido por una coordinación y 2 monitoras que de lo que tratamos es que no solamente sea un espacio de trabajo por la mañana, sino que luego también por las tardes, noches y demás, pues realizamos distintos tipos de dinámicas y actividades para la gente joven para que pues esos momentos más de distensión estén más entretenidos y también este fin de semana nos vamos a Benicàssim, al albergue Argentina del Instituto Valenciano de la Juventud, también para desconectar un poco, es pasar un par de días en la playa. Al final viene gente de toda España que no hay playa, entonces disfrutar de las playas aquí de la Comunidad Valenciana y que se lleven un poquillo de envidia a sus territorios. La convivencia es agradable, conoces gente, haces actividades chulas y tienes monitores también pues que dinamizan el grupo con actividades y eso pues le da vida al campo, o sea que siempre uno quiere repetir después. A mí me ha encantado, la verdad nunca he ido a un campo de trabajo y la verdad la experiencia es súper guay porque conoces un montón de gente, te conoces también un poco a ti misma y la verdad convivir en un grupo, a ver, tiene sus partes igual tal, pero en general una experiencia súper positiva. Jo lo recomanaria. Ho trobé súper motivant, súper positiu, perquè és gent que ha vingut de tot arreu, estan compartint un espai, s'està donant a conèixer no només el port de Catarroja, la seva importància tant cultural com ambiental, sinó l'Albufera, i no només postdana, sinó com el seu valor natural i les persones estan podent compartir experiències i a més imbuir-se de tot el que és la natura i tot el que és el coneixement ambiental que ho envolta.
agradecer tanto al Ayuntamiento como al Colegio San Antonio de Padua I, que puso a su disposición las instalaciones para todos nosotros y nosotras, y el Ayuntamiento puso a disposición literas, así como aires acondicionados, ventiladores y demás, para que no pasásemos calor. Y estamos ahí alojados en el cole a disposición de todas las instalaciones para cualquier tipo de actividad o dinámica que se nos ocurra, que necesitemos. El regidor de Joventut i Patrimoni, Miquel Verdaguer, destaca el valor d'aquesta iniciativa, que demostra que la joventut no sols va respondre en els primers dies de l'emergència, sinó que continua implicada 8 mesos després. M'agrada molt ficar en valor que moltes voltes se comenta que és la generació de cristal, però jo m'agradaria recalcar que són la generació de ferro i ens ho han demostrat durant esta dana. La gent que venia de tots els pobles, de tota Espanya, de forma voluntària, de forma inesperada, de forma organitzada entre ells. O sigui, això ha sigut per a mi, no hi ha paraules per a agrair-los tot aquest esforç i que vegem que a dia d'avui encara està venint aquestes persones, aquesta gent jove, a ajudar-nos a recuperar el nostre poble. I el camp de voluntariat és una mostra d'això, que només l'IBAG va treure les places, els dies se van plenar i tenim així el camp que està ple de joves i en les ganes que venen se demostra que tenim ganes de recuperar aquest entorn i que la joventut està implicada en recuperar i en ajudar-nos a recuperar aquesta joia, com he dit abans, que tenim a Catarroja. Amb aquesta acció, Catarroja reafirma el seu doble compromís amb el medi ambient i amb les generacions joves. El port torna a ser símbol de vida, esforç compartit i esperança, una mostra clara que, amb voluntat i treball en equip, es pot construir un futur millor per a tots. you.